Benvinguts de nou a Caminant per Catalunya. Avui us convidem a fer un viatge al passat, concretament 175 anys enrere. Parlem dels dies 26 i 27 de gener de 1849, quan a la riba del riu Ter, a l'altura del poble del Pasteral, va esclatar la Batalla del Pasteral. Però més enllà d'aquest fet històric, descobrirem racons carregats de curiositats. Bé, avui a Caminant per Catalunya, avui som 26 de gener, hem vingut aquí a la Cellera de Ter per commemorar el 175 aniversari de la Batalla del Pasteral, que va tindre lloc els dies 26 i 27 de gener de 1849, o sigui, fa 175 anys. Però més enllà de veure l'escenari d'aquesta batalla, que és la batalla més important de la Guerra dels Matiners, de l'aixecament dels matiners, ja veureu que veurem tot un seguit d'obres hidràuliques, veurem el riu Ter, veurem el riu Brugent, però també anirem a visitar algunes zones arqueològiques interessants que hi ha en un entorn molt petitó. Avui la veritat és que és una excursió curta i apta per tots els públics. Ens situem a la comarca de la Selva. El punt de sortida el trobem en terme de la Cellera de Ter, al nucli del Pasteral. Sortirem del barri de Sant Francesc i veurem diversos elements del Pasteral, com l'antiga estació, la resclosa de la Borés, l'aigua barreig del Brugent amb el Ter, el pont i la presa del Pasteral. Seguint el meandre del Ter, anirem a buscar el Coll d'Ègria, el dolmen homònim i les pedreres que hi ha en aquesta zona. Tornarem cap al punt de sortida passant per la cova del Pasteral. Farem un recorregut d'uns 9 quilòmetres. Necessitarem unes 4 hores. No té cap dificultat i superarem un desnivell d'uns 230 metres. Sense donar més voltes ni dilatar més aquest moment, ens endinsem al Caminant per Catalunya. El Pasteral, un petit municipi que queda als afores de la Cellera de Ter. Comencem a l'antiga estació del tren de Cellera de Ter, tot i que aquesta se situa al nucli del Pasteral. Aquesta estació de ferrocarril corresponia a la línia Girona-Olot i fou el punt de sortida natural dels habitants de la vall de Susqueda. Aquesta ruta va deixar de funcionar als anys 60. Posteriorment es va tancar i més tard es va aprofitar com a escola d'art, fet que ha contribuït a la seva conservació. Bé, com veieu, estem esperant el tren aquí a l'estació del Pasteral. Estem en el carrilet d'Olot, la via de antiga del carrilet d'Olot, i que avui està sent reconvertida en una via verda, diguem-ne, amb molt d'èxit, la veritat. Bé, el tren d'Olot és un tren bastant curiós, perquè era un tren de via estreta, que anava, anava des de Girona fins a Olot, travessant tota aquesta vall de Sant Feliu de Pallerols fins a arribar a Olot. A Olot el tren va arribar el 1911. Hi ha una dita que diuen que el tren d'Olot surt com vol i arriba com pot. Com veieu, devia ser un tren bastant casolar. La veritat és que el dia mateix de la inauguració de tota la línia sencera, el tren ja va arribar tard perquè hi va haver un descarrilament. O sigui, com veieu, el tren ja va començar amb molts mals auguris. Bé, aquesta via, quan es va tancar, seguint una tradició, diguem-ne, que Europa ja feia anys que s'havia implantat, es va convertir en via verda. La primera via verda de Girona va ser la de Ripoll, Sant Joan de les Abadeses, i jo recordo que quan es va inaugurar, no es van inaugurar, ningú donava ni un duro per aquesta infraestructura nova que es feia sobre el tren.
Bé, la veritat és que, en contra dels mals auguris, aquestes vies verdes han tingut un èxit esplendorós i la veritat és que són molt utilitzades. La veritat és que tenen un ús esplèndid i, a més, bueno, fins i tot hi ha un consorci que se'n cuida de mantenir una miqueta tota la infraestructura. Tot i que recórrer aquesta via verda pot ser molt bona opció, avui no serà la nostra ruta. Així deixarem enrere l'estació. Tampoc la perdrem de vista, perquè tornarem a passar per la via verda del carrilet en una estona. Ara, però, ens endinsem al petit nucli del Pasteral, que, com veieu, conserva edificacions dels anys 30, dels anys de la República. Aquí hi havia una escola. Les ovelles i altres animals ens donen la benvinguda. De seguida haurem creuat, si continuem bé l'itinerari, i toparem amb el Puig de Frou, una muntanya que regeix la vall de la Cellera de Ter i que supera els 830 metres d'altitud. El que estem fent és seguir la ruta del carrilet cap a les vores del riu Ter. Després d'uns metres arribem a la resclosa de la Vorés, també coneguda com el Pasteral 2, pantà xic del Pasteral o resclosa del Molí de la Pardina. Va ser construïda per substituir la resclosa de Can Coll del Rieral, destruïda durant l'aiguat dels dies 17 i 18 d'octubre del 1940. Anirem fins a l'aigua barreig del riu Brugent i el riu Ter, el punt on conflueixen les aigües tranquil·les i lentes del riu Brugent amb les del riu Ter, més ràpides i procedents del pantà. Com a curiositat, diuen que els peixos que baixen pel Brugent sembla que no acaben de decidir-se a passar pel corrent de l'aigua barreig i per això s'acumulen al tram final en un nombre elevat que converteixen aquest tram en una pesquera ideal pels pescadors esportius que capturen sense mort. Bé, com heu vist, no ens hem pogut estar des de l'estació del Pasteral de la Via Verda del Carrilet arribar a aquest aiguabarreig del Brugent i del Ter. Com heu vist, tot el riu Ter, que sempre ha estat un riu molt aprofitat, ha canviat molt des dels fets de la batalla de 1849. S'han construït embassaments, canals, el canal de la Vorés, hem travessat, i arribem a aquest punt, que és un punt, jo diria, bastant idíl·lic, i que respon una miqueta al que era antigament aquesta zona, no? Un barri, una ribera de riu molt frondosa i molt rica. Bé, el Brugent és un riu bastant curiós, perquè el Brugent és un riu molt curtet, no té 20 quilòmetres, neix aquí mateix a Sant Feliu de Pallerols, però en canvi és el riu que porta més aigua al Ter després dels embassaments. Per què? Perquè, a més de que la zona de l'Olot generalment és molt plujosa, com que és una zona volcànica, l'aigua no es filtra, per tant, diguem-ne, tota l'aigua és superficial. La veritat és que el riu Brugent és famós pels seus horts. Aquesta caseta que trobem enmig de la natura és la conducció d'aigua del Ter cap a Girona. Per aquesta zona també passa el canal de la Vorés, un canal de grans dimensions que alberga una important extensió territorial, tenint en compte que recull les aigües del Pasteral per tal que puguin ser canalitzades fins a Anglès. Va ser construït el 1944, aprofitant la mà d'obra dels presidiaris civils. Aquí, en aquesta zona, sempre hi havia hagut canals de rec. Després, quan es va construir, va començar la industrialització, sobretot amb la Vorés Anglès, es va construir un canal, però aquest canal l'any 1840, durant els aigats, el 17-18 d'octubre del 40,
i va produir grans destrosses, i va ser reconstruït mitjançant un batalló disciplinari de desafectos al règim. A veure, els batallons aquests de després de la guerra, de la repressió franquista, servien per fer obres públiques, però també foren llogats a vegades, aquest és un cas, perquè les empreses privades reconstruïssin obres com aquesta del canal de la Borés. Com veieu, és un canal molt ample, molt ben impermeabilitzat, però fet a pic i pala i per treballadors forçats. Aquesta modalitat dels treballs forçats va ser una pràctica molt utilitzada i així ho acrediten altres exemples. Així, els ponts que van ser dinamitats durant la guerra, els dos de la Riera d'Osor i els altres dos del Pasteral, van ser refets amb presoners de la Guerra Civil i amb batallons d'obres públiques. Aquests presoners s'estaven al magatzem d'en Calic, al Pasteral. Aprofitem que trobem una zona de pícnic per fer una aturada i agafar forces abans de continuar. I ja amb les piles carregades, ens tornem a posar en marxa. En aquesta tornada veurem els dos ponts sobre el riu Ter, el de la carretera C62 i el del Carrilet. Ens haurem d'inventar i fer present el pont de fusta que va ser el principal escenari de la batalla del Pasteral. Arribem a la resclosa del Pasteral. La presa està construïda per a una enorme resclosa de formigó armat que actua com a punt de captació i contenció de les aigües. Estem en el lloc dels fets, en el lloc de la batalla. A veure, en un indret, suposo que entre aquestes pedres que es veuen, sobretot aquesta banda, perquè l'altra està molt transformada, antigament, fins a finals del segle XVI, hi havia hagut un pont de pedra, com hi havia Susqueda i com hi havia Salt. Però una avinguda del Tern se l'havien portat i durant el 1849, durant la Segona Guerra Carlina, aquí, per travessar el riu, tenies que utilitzar doncs, els guals que hi havia i algun pont precari que, evidentment, cada avinguda d'aigua s'emportava. Els carlins, l'any 48, van fer reconstruir aquí un pont de fusta. Ells estaven aquartenats a Amer i que els permetia passar el riu i, per tant, fer rànsies cap a l'Empordà, cap a Girona, per exemple, a trencar la sèquia amb un arc, etc. No? Bé, aquesta situació, els liberals van dir que van considerar que no era acceptable i van atacar amb els carlins que estaven protegint aquest pont. Bé, els fets van ser durant dos dies, una batalla, per tant, realment important. Les guerres carlines de batalles importants no en tenen gaires, però aquesta del Pasteral doncs, va mobilitzar bastanta gent. Els carlins devien ser uns 1.700, però l'exèrcit liberal eren aproximadament 3.000, entre les tropes d'aquí, però després, sobretot, un reforç que havia vingut des de Vigo, des de Galícia, pel Port de Roses, amb el general Núñez. Bé, el primer dia de la batalla, el 26, avui, per tant, a la tarda, els liberals, d'una manera, jo diria, una miqueta agosarada, van atacar i van travessar el riu a Gual, per tant, Molls, estem al mes de gener, i van fer retirar els carlins d'aquí al cap de pont aquest de fusta. Però els carlins es van refer i ràpidament els van matxacar i els van fer travessar una altra vegada a l'altra banda. Però bé, a la nit arriba el general Novillas amb artilleria i amb 1.700 soldats i aconsegueixen controlar la situació. El dia següent, els liberals, que guanyaven per nombre, van també tornar a aconseguir travessar el riu passant pels guals, per tant, tornar-se a mullar, però, sobretot, el moment crucial de la batalla és que el general Cabrera, que estava a Amer, és ferit,
greument, amb una cuixa, de més, i bueno, els carlins es tenen que retirar i, per tant, perden aquesta... d'això. Aquest lloc tan estratègic, perquè hem de pensar que aquí, esclar, això és la comunicació entre la selva, el Gironès i tot l'Empordà amb la plana d'Osona. Olot i companyia eren terra carlina absolutament, no? Per tant, diguem-ne, aquest era un punt neuràlgic de la batalla. La veritat és que aquesta va ser, jo diria, l'última gran batalla de la Guerra dels Matiners. Diuen la Segona Guerra Carlina, però la Guerra dels Matiners és més un aixecament català contra el govern central que única i exclusivament una guerra carlina. Però a partir d'allà les coses ja van anar molt malament i quasi al mes de la primavera del 49 s'acaba aquest aixecament dels matiners. Com veieu, estem en el lloc dels fets i en el dia dels fets. Hem passat també pel costat de l'ens d'abastament d'aigua potable Ter Llobregat. L'aigua, procedent del riu Ter, es capta a l'embassament del Pasteral, aigües de sota els pantans de Sau i Susqueda. Aquesta entitat subministra aigua potable directament a 117 municipis de 9 comarques del país, entre les quals trobem el Barcelonès, el Garraf o les dues comarques del Vallès. Vorejarem l'embassament del Pasteral, aprofitant que estem aquí. També és bona forma d'acabar d'integrar tota la informació i fer aquest viatge al passat que us comentàvem. Una vegada recorregut el pantà, pujarem fins a Coll d'Ègria, on trobarem el pròxim punt d'interès del caminant. Per arribar-hi cal superar uns metres de desnivell, i per això aquest tram podríem dir que és el més complicat de la ruta. Mentre pugem uns metres d'altitud, podrem veure algunes muntanyes. El Turó de Gallissà o el de Santa Brígida, el Puig Dalí, Roca Corba i Sant Roc. I aquí sobresurt el campanar de Sant Climent de Mer. Abans de continuar, us mostrarem els cingles de Sant Roc. I més vistes, la Torre de Mer o de Roca Salva. Metres després, deixarem la pista que estàvem traçant fins a aquest punt i trencarem a l'esquerra. L'objectiu d'aquest canvi és poder guanyar entre 50 i 60 metres de desnivell. Aquest tram l'hem de fer amb mil ulls i ajudant-nos dels arbres si és que no portem pals. La pujada és força marcada i amb un terreny irregular. Quan el camí sembla que s'aplana una mica, trobem un panell informatiu amb tres indicadors. Nosaltres anirem direcció del Dolmen de Coll d'Ègria, situat a uns 25 metres d'aquest punt. En aquest turonet, amb una ubicació estratègica, s'han trobat les restes d'un poblat íber. No obstant això, el que fa més famós d'aquest paratge són les restes d'un dolmen, l'únic i conegut dels voltants. Un cop hem arribat al dolmen, trobem un dels miradors més espectaculars del municipi de la Cellera. Aquest ofereix una visió privilegiada del pantà del Pasteral, poc abans d'arribar a la seva presa. El Pasteral envoltat per escarpades i boscoses muntanyes. Toca encarar el camí de tornada i de nou endinsar-nos entre la vegetació que forma aquest entorn idíl·lic i que es mereix una visita obligatòria. Entrem a la ruta de les Pedreres. Les Pedreres de Coll d'Ègria. Es tracta d'un grup de quatre pedreres de petites excavacions. Exactament no es té constància de quan s'hi va començar a treballar, però a finals del segle XIX ja hi havia extraccions en blocs. Ens trobem a la primera de les pedreres. Bé, això són una de les pedreres que hi ha en tota aquesta muntanya. Aquestes són les de Coll d'Ègria, són les que em sembla que van tancar les últimes. I d'aquí en treien una cosa que els de la Cellera en deien adoquins, que vol dir adoquines en castellà i llambordes en català. Però també és bastant curiós que hi treien altres minerals. Per exemple, feldespat per fer vidre.
i després altres, malaquita, bueno, he vist un reguitzell de minerals d'aquests, diguem-ne, una miqueta interessants. Bé, tot això, òbviament, va tancar a finals dels 80 i ha quedat com és, un teatre, no? L'itinerari transcorre pel vessant oriental de la muntanya del Puig de Frau i per la plana de la Senyera de Ter i el Pasteral, resseguint les explotacions de pedra obertes que us comentàvem. L'itinerari permet descobrir un contrast de paisatges extraordinaris i fruit del contacte en un territori relativament petit del Ter amb el massís de les Guilleries. Aquestes petites barraques sembla que servien perquè els treballadors guardessin el que extreien de les explotacions o les eines que feien servir. Durant la baixada, les alzines deixen en moments concrets petits forats des d'on gaudir de les panoràmiques, principalment amb vista al pantà. Anem trobant pedreres, aquesta molt més marcada i oberta, i també molt més gran. Anem seguint la ruta que ens porta fins a la cova del Pasteral, catalogada com a bé cultural d'interès local. La cova del Pasteral és una cavitat d'uns 350 metres de recorregut conegut i es considera la més important de la comarca i la de més entitat del massís de les Guilleries. Estructuralment, la cova presenta tres entrades principals artificials a la seva base i dos accessos naturals a la seva part superior, amb galeries a un mínim de 5 altures diferents i un desnivell total d'uns 15 metres. La part inferior de la cavitat, l'única zona visitable actualment, està parcialment afectada per una explotació minera. Aquí també s'hi han trobat restes arqueològiques. És interessant, aquesta pedrera, l'any 1920, mentre estaven treballant i dinamitant per treure pedra, van trobar aquestes coves. Segurament les coves tenien un sistema d'accés en forma de venc, però que no se sap per on entraven. En tot cas, el que és important és que dintre aquestes coves van trobar un enterrament d'unes 20 persones de l'època neolítica, que a més són unes peces esquelètiques molt interessants, perquè per un cantó, per exemple, van comprovar que tenien càries, o sigui, la càries no és culpa del sucre, o del sucre artificial, i també de que molts d'aquesta gent que està enterrada aquí havia patit ferides de guerra o problemes quirúrgics importants i que havien sobreviscut. O sigui, com veieu, aquestes coves, que a més estan molt ben guardades amb reixes perquè solament es poden visitar si es demana permís, etc., tenen un gran interès que és simptomàtic. Bé, aquí acaba l'excursió d'avui i com veieu, de la batalla del Pasteral, que hi van haver morts, aquí també hi va haver gent ferida, ja en l'època neolítica. Just a sota és on hem deixat els cotxes aquest matí. Així que ara només és qüestió de baixar i en un o res serem al punt final de l'excursió d'avui. Des d'aquí ara sí, ens acomiadem. Esperant que us hagi agradat tant i com a nosaltres aquesta sortida. Ara, però, ens toca tornar a l'actualitat. I amb moltes ganes us assegurem que ens veurem ben aviat i serà, com sempre, tot caminant per Catalunya.